La Rapitenca necessita de forma urgent un canvi en la dinàmica de resultats després de sumar un sol punt en els últims 5 partits, i la d'aquest diumenge a la Devesa es presenta com una ocasió ideal per capgirar la tendència. El visita el Vilassar de Mar, que tercer per la cua és l'equip que marca el descens a primera catalana. La Rapitenca, quarta per la cua, s'allunyaria a 7 punts del Vilassar si obtingués una victòria en un encontre que pot ser clau per mantenir la categoria. Per aquest partit, els del Montsià recuperen Raúl Teixidor, Julio i Marc Bernet, i són baixa Mauri per sanció i Josué per lesió. El partit de l'Escó també pot tenir transcendència per al futur de la Rapitenca. Els de la Ribera es desplacen al camp del Masnou, que són quints per la cua, amb un punt més que els del Montsià. Després de l'empat a casa de la setmana passada, l'Escó intentarà mantenir la seva bona ratxa a domicili per intentar seguir escalant a la classificació. Actualment són quarts, en la darrera posició que dona accés als play-offs d'ascens a segona B.